com no es van rendir les sufragistes que defensaven que la seva veu i el seu vot valien igual que el de qualsevol home, com no es van rendir tots els badalonins i totes les badalonines que van defensar els drets humans i els valors republicans davant del feixisme i del nazisme, com no es van rendir a les famílies que el franquisme va condemnar a viure en barraques, com no es van rendir tots aquells veïns i veïnes que als anys 70 asfaltàveu carrers i places amb les vostres mans, com no es van rendir els llafianencs que veu lluitar convençuts que tenir una plaça en un barri sense places era molt millor que construir-hi més pisos, com no es van rendir les veïnes de Pomar que segrestàveu autobusos per defensar el transport públic, com no es van rendir la gent que vau aturar l'especulació urbanística al barri de Dalt la Vila, com no ens vam rendir els badalonins i les badalonines que van patir les conseqüències brutals de la crisi econòmica de l'any 2008, com no ens vam rendir l'1 d'octubre, com no ens vam rendir quan la Covid ens ha tancat a casa, com no ens hem rendit quan hem vist que perdíem a les persones que estimàvem, per la seva memòria, perquè som lluita i perquè sempre serem lluita. Avui dic ben fort que nosaltres, els badalonins i les badalonines, no ens rendim mai, per difícil que sigui el repte, per fosc que sigui el nostre futur, i que el proper mes de maig celebrarem la victòria de la Badalona emprenedora, de la Badalona treballadora, de la Badalona feminista, de la Badalona ecologista, de la Badalona inclusiva, de la Badalona de la gent que planta cara a totes les crisis, que afronta tots els reptes i que diu prou als discursos populistes de l'odi i de la por.